Miren, la festa, jo ja ho he dit més voltes, però ho torno a dir. La festa té que competir com tot en la vida. Estem en un món globalitzat. Els anys 60 i 70 del passat segle han passat. La festa té competidors. Sols hi ha que passar per les agències de viatges i veure les ofertes que n'hi ha. Precisament en la setmana de festes, en Alcoi i en poblacions al voltant d'Alcoi. La festa té que competir i s'han de posar les piles si volem mantindre-la. Esta setmana passada es reunim el ponent de caires i jo en el que mos proveix les caires. Enguany posarem 1.400 caires menys que l'any passat. I l'any passat vam posar 1.400 caires menys que l'any anterior. 1.400 caires menys. Tenim que competir. En la plaça d'Espanya antes es posaven 7 files, ara se'n posen 3. S'han de donar compte que han de competir, que tenim altres competidors i s'han de posar les files. I han de fer una festa atractiva, perquè ningú s'explica, jo per almenys no m'ho explique, als carres, baixant pel carrer Sant Nicolau i sense que hi hagi gent. Vostès ho expliquen això, a què no? Pues jo tampoc. Hi ha un tema que no sé, que no volia tocar jo avui, però claro, quan uno veu la premsa del dia i veu el que es diu, pues no té només remei que parlar d'aquest tema, i és el tema de la dona en la festa. És un tema que em pesa, i es ho dic sincerament, com una llosa. Em pesa com una llosa. És a dir, m'han pegat bofetades per tots els puestos, per tots els puestos. Hi ha molta mala uva en aquest tema, molta hipocresia, i a voltes tens que ser prudent, tens que anar per damunt de la corda sense intentar caure, però bueno, és que a voltes tot té un límit. La institució, l'Associació de Sant Jordi, ha pres una determinació que es pot canviar, doncs es podrà canviar, però bueno, sempre hi ha que mirar la part positiva. S'ha avançat, però a voltes jo tinc que dir, m'ha sentit més soles que la una, m'ha sentit més soles que la una. Entonces mirem les coses com forma són. En el tema de la dona s'ha avançat molt, per supost no el que molta gent voldria. Jo sóc el primer que lamenta que una persona que està 13 o 14 anys pagant fulla sencera no tingui els drets que tingui una altra persona, però mira, això és el que hi ha, això és el que va decidir l'Associació de Sant Jordi en su dia, i a més democràticament, i no es pot fer res més. A més, tinc que felicitar a la Filial Codianos, que complix exactament el que diu l'ordenança de la festa. Ells no poden saltar-se el que diu l'ordenança. Si es vol canviar, ja es canviarà en su dia. Va haver una moció en el mes de gener i es va denegar. És un tema que està pesant-me com una llosa, perquè jo penso que ni jo soc aixina ni la institució que representa tampoc. Jo no soc ningú cavernícola ni ningú maltratador ni res, no sé. És dir, però és de veres, és que aquest tema és un pesa com una llosa. Jo vull que aquest tema es tracti amb més responsabilitat, sobretot pels mitjans de comunicació. La festa és un poc egoista. A mi ho han dit des de que vaig creuar en la fila realistes allà fa molts anys. La festa és egoista. Però a voltes, en els temps que corren, tindríem que pensar un poc més en la joventut. A voltes es diu, els joves és que no volen fer res, és que no volen fer diana, és que no volen... Però serà culpa tot dels joves, o a voltes serà culpa nostra també, perquè a voltes també els joves necessiten que els ajuden. A mi m'agradava quan era jove que m'ajudaren. Jo crec que a mi i a tots. Per a mi una persona, un xaval, que paga 800 euros de fulla, en els jornals que es cobren avui dia, per a mi es mereix un monument. I les filades d'això a voltes no ho tenen en compte. Es mereix un monument. I jo voldria que tinguérem aquest detall en la gent jove de les filades, perquè és el futur. Nosaltres passem, ells seran el futur de la festa. A voltes, pues, a més d'egoisme, es demana a la festa que siga més solidària. Enguany, com saben, la diana comença més prompte. És una medida que ha sigut criticada, a voltes no compresa, però bueno, que és una medida que s'ha fet per beneficiar a certes filades que tenen un problema.